Eina, Servei d'Inserció Laboral, Vic. Eina és un centre de formació ocupacional i servei d'inserció laboral de persones amb discapacitat intel·lectual. Presta formació laboral i suport pel treball en empreses ordinàries i també és un centre col·laborador del Servei d'Ocupació de Catalunya. L'objectiu d'Eina és facilitar que les persones amb discapacitat ocupin llocs de treball adequats en empreses del mercat laboral, facilitant així la seva integració a la societat. En l'actualitat realitza el seguiment de prop de 100 treballadors inserits en empreses de la comarca i organitza regularment cursos de formació orientats a la integració del col·lectiu. Per a les empreses, contractar una persona amb discapacitat suposa 1. Fomentar la seva inserció laboral i social. 2. Beneficiar-se de bonificacions en la quota patronal de la Seguretat Social i d'avantatges de contractació. 3. Complir la llei LISMI 13/1982 que obliga les empreses de més de 50 treballadors a contractar un 2% de persones amb disminució. 4. Rebre suport tècnic continuat d'un equip de professionals. 5. Esdevenir un model d'empresa compromès amb la diversitat. 6. Millorar la qualitat social de la companyia. Serveis d'Eina. Els serveis que s'ofereixen a l'empresa per a facilitar la inserció són els següents. Anàlisi de llocs de treball. Eina ofereix la possibilitat de valorar conjuntament amb l'empresa possibles llocs de treball que podrien ser adequats. En aquesta anàlisi es valoren les habilitats, coneixements i aptituds necessàries per al lloc de treball. Selecció de candidats. A partir de l'anàlisi del lloc de treball i de la borsa de candidats disponibles, es presenten les persones que tenen el perfil més ajustat a l'oferta. Possibilitat de pràctiques. Aquestes consisteixen en aprenentatges pràctics a l'empresa per als alumnes dels cursos de formació o també es faciliten com a períodes de prova abans d'un contracte. Informació sobre els beneficis fiscals i laborals per a la contractació de persones amb discapacitat. S'ofereix assessorament en quant als contractes de treball bonificats vigents. Formació en el mateix lloc de treball. D'acord amb l'empresa, es valora la conveniència o no que un tècnic d'Eina faciliti els aprenentatges laborals del treballador i els suports necessaris fins que els tingui assolits. Assessorament en l'entorn laboral proper. Des del servei, es vetlla per facilitar la integració social del treballador, facilitant suports perquè aquest participi activament en l'entorn laboral. Seguiment del treballador. Es garanteix el seguiment al llarg de la vida laboral de la persona per possibilitar el manteniment del lloc i el rendiment requerit. Aquest suport pot anar variant en funció de les valoracions que es fan conjuntament amb l'empresa i el treballador. Dades d'inserció. De tots els usuaris que tenem, 18 estan fent un procés formatiu en borsa de treball i 86 estan contractats en diferents empreses de la comarca d'Osona. De les persones que actualment treballen, un 70% tenen un contracte indefinit. Un altre contracte que també s'utilitza molt és el temporal. En tots dos, l'empresa té importants deduccions. Els sectors empresarials on es desenvolupen les feines són molt diversos, predominant el sector de l'alimentació, el de serveis i el sector de la fusta. Majoritàriament realitzen tasques de manipulats, però també hi ha nombroses persones que treballen d'ajudant de magatzem o d'ajudant administratiu. El que és més important és que el perfil del treballador s'ajusti a les tasques implicades en un lloc de treball. En un principi no t'esperes que aquestes persones puguin donar el mateix rendiment que dona qualsevol persona, però quan et trobes que estan treballant i estan fent la feina i sobretot quan has definit ben bé el lloc en el que vols incorporar aquesta persona, doncs et dona el rendiment que tu vols. I això és una superació de les expectatives que jo tenia particularment i l'empresa en general. Hi ha una consciència social molt més extesa de la que hi havia. Realment es genera un concepte de responsabilitat a la gent que li envolta i en el conjunt de l'empresa
i un esperit de col·laboració que aquesta persona també genera d'ella cap als altres i dels altres cap a ella, que també s'estén a tots els cercles de relacions de l'empresa. Sens dubte el servei que més hem utilitzat i que ens ha donat un resultat òptim ha sigut el de les tutories. Nosaltres som una empresa bastant sui generis, els nostres llocs de treball són bastant específics i en la definició del lloc no ens podien donar recolzament, però sí que en el curs de la persona dintre d'aquest lloc de treball. I això les tutories han sigut fonamentals perquè les persones s'hagin integrat perfectament. La societat està formada per diferents col·lectius i que les empreses han de ser més o menys representatives dels mateixos col·lectius i no podem pretendre tenir un únic col·lectiu dintre de les empreses, sinó que hem de tenir tots els vessants de la societat i que tots els vessants de la societat poden donar servei i rendiment a les empreses, que és el que busquen. Principals clients.